La cultura és un dels motors de qualsevol societat, per tant, és imprescindible que com a tal sigui oberta i participativa. A Premià de Mar tenim un teixit associatiu molt extens, però encara ens queda camí per fer. Hem d'estar al costat de les entitats, hem d'obrir els espais al poble i hem de fer una programació cultural accessible per tothom, que arribi a tots els barris i que tots els premianencs i premianenques es sentin inclosos. L'activitat esportiva aporta salut i benestar. A Premià de Mar, la majoria de gent practica esport de forma no federada. El principal problema que tenim a Premià és la massificació i la manca d'espais per a realitzar l'esport de manera federada o popular. Calen més equipaments esportius, especialment aquells que utilitzen els espais lliures com pot ser la platja. Instal·lar xarxes de vòlei fixes i enllumenat que permetin ampliar l'utilització d'aquests espais.